Vale, ara que ja tenim les fotos amb l'abecedari de signes, a veure com feu el vostre nom. El meu seria així. A veure qui endevina com em dic. Vinga, que us toca. Vale, va, per complicar una mica més aquest repte, us proposo que pugueu fer l'abecedari sencer, vale? Això sí, en el mínim de temps possible. Provaré jo també, tot i que ja me'l sé i vaig una mica amb avantatge, utilitzaré el cronòmetre a veure en quant de temps ho faig i vinga, 3, 2, 1, ja. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, Ñ, O, P, Q, R, S, T, U, V baixa, W, X, Y i Z. I ho he fet en 21 segons. Vinga, va. Qui em supera? O qui m'iguala? Va, us toca.